música, patrimoni i gastronomia. Hola, molt bona vesprada. Així estem en Gandia quan arriba el temps de Magazine a Telesafor. Els comentava, parlem de música, de patrimoni i de gastronomia. Per què? Perquè un estiu més arriba el Potries Music Fest. Serà del 15 al 18 d'agost. Que encara no saben quina és l'oferta que ens porta aquesta segona edició del Potries Music Fest, pues han de quedar-se ahí, ens han d'acompanyar, perquè anem a repassar amb el seu director artístic, Ausias Garrigós, tota l'oferta, la programació del Potries Music Fest. Un avanç. Ja estem preparats per a parlar a Cireltes de Magazine a Telesafor del Potries Music Fest. I amb nosaltres, Ausias Garrigós, el seu director artístic. Ausias, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Dani. Bueno, gràcies. I arriba, de nou, del 15 al 18 d'agost, una segona edició. Això vol dir que està ja pues una bona idea, la del Potries Music Fest, perquè si repetiu i damunt afegiu dies, això és que la cosa ha anat bé. Sí, l'any passat va ser un èxit, no sabíem molt bé com resultaria i la veritat és que es van quedar molt contents. I ens ha donat moltes ganes per a continuar. Enguany ja estem preparats per a la segona edició. Estem parlant de música, patrimoni, gastronomia. Enguany crec que la música no podia faltar, el patrimoni, la gastronomia també crec que li doneu una espenta. Seguís la mateixa línia, no? El mateix format que l'any passat, alguns canvis o reforçant alguns aspectes? Sí, exacte. Com l'any passat, la música és el que articula tot, el que connecta la gastronomia, el patrimoni i la cultura del nostre poble. I enguany anem a adentrar-nos un poc més en altres activitats complementàries que ens acompanyaran, com concerts didàctics, cursos, per exemple, tindrem un curs d'instruments de construcció d'instruments de fang a càrrec de l'argentí Hernán Vargas, i també tindrem moltes activitats relacionades amb la gastronomia. Entre altres, el nostre cuiner local, Víctor Estruc, que ens farà una degustació de plats que cuinarà ell després d'un concert, entre altres. Clar, perquè això es tracta també d'aprofitar i potenciar el negoci local, no? Per exemple, en aquestes tapetes que es faran per la nit abans de cada concert, els bars i els restaurants de Potries. Exactament, tindrem el bar de la plaça i el bar de Marisa, tindrem unes tapes abans dels concerts per la nit, i també tindrem, entre altres, l'Associació de Jubilats de Potries, que ens faran una paella també després d'un dels concerts. Una cosa, bueno, tot això teniu una pàgina web on és musicfestpotries.com, ahí està tota la informació. Ahí podeu trobar tota la informació d'entrades, de sortejos, de concursos que fem ara. Si compreu les entrades abans del 1 d'agost, regalem una motxilla. Després, en el concert que fem a l'Ermita, es sorteja una hamaca de cotó i altres coses. Ahí està tota la informació. Atractius, no? Qüestions per atraure la gent. Clar que sí, n'hi ha que trobar estratègies per a... N'hi ha moltes activitats en estiu, però... Aleshores, n'hi ha que trobar estratègies per a, clar, fer la millor publicitat. Anem a recordar ràpidament i ja entrem al detall de l'oferta de la programació. Encara que tornem a recordar, està tota la informació en www.musicfestpotries.com. Va néixer això l'any passat. Com es va collar aquesta idea, fantàstica idea, que barreja música, patrimoni, gastronomia? Perquè com ha sorgit i l'objectiu fonamental? Bueno, jo soc músic, jo em dedico a la música professionalment, toco en una orquestra d'Anglaterra, en l'orquestra de Liverpool, i muntar un festival de música Potries, la meva idea era un poc retornar tot el que jo he après durant la meva carrera de música al poble. L'any passat Potries va ser capital cultural, aleshores va ser l'excusa perfecta. Vaig tenir una conversa amb Assumpta, l'alcaldessa, que... Encantada. Encantadíssima, clar que sí, i va ser ara tenim l'excusa, ara és el moment. I aleshores ha sigut un poc, no sé, per a mi ha sigut com un somni, algo que feia molts anys que pensava fer, i veure-ho fer realitat ha sigut una passada, no? I està clar que
La música a València és un factor superimportant a tots els pobles i gràcies a això jo faig el que faig ara mateix, toco en una orquestra. I res, ha sigut un poc, no sé, una idea que van tindre i portar-la a terme ha sigut una passada. Jo suposo que des de l'Ajuntament de Potries, amb Assumpta com a alcaldessa al capdavant, estaran més que encantats de promocionar el poble a través de la música, del patrimoni, de la gastronomia i tot de qualitat. Perquè parlem, anem allà a obrir el detall, perquè tot comença el dia 15 d'agost i ja hi ha un concert de percussió amb el qual arranca tot. Comencem el dia 15, ve un, pel matí comença el taller de construcció d'instruments de fang. Són aquestes activitats complementàries, no?, que ho ha afegit, activitat didàctica. Sí, el 15 i 16 d'agost de matí tindrem a Hernán Vargas, un argentí que viatja per tot el món, tocant i construint instruments de fang. I també imparteix aquests cursos, que bueno, és un curs gratuït que farem 15 i 16 d'agost de matí. I després, el mateix dia per la vesprada, el 15, vindrà Besarabia, un grup d'una combinació molt curiosa, que és una violinista escocesa amb dos músics valencians que fan música mediterrània, folklòrica, balcànica, i tocaran a la muntanya de l'Ermita per la nit, a poqueta nit. I després com continua el programa? Conforme acaba el concert, allí mateix dalt de l'ermita, Víctor, el nostre cuiner de local, ens farà una degustació amb plats que elaborarà ell. Sí, una jornada perfecta, no? Ahí no pot faltar. I a més, per a l'estiu, és el moment idoni, no?, per a fer aquest tipus d'aire lliure, d'aquest tipus d'activitats, disfrutant de coses que, o elements patrimonials que tenim ahir i tal vegada no li parem atenció i és el moment de fer-ho. Clar que sí. I a poqueta nit, que hi fa bona temperatura dalt la muntanya, és un escenari perfecte. Sí. Això per al dia 15, no? Sí. És la programació. Jo estic mirant així la Xulla, tu te la saps de memòria. El dia 15, efectivament, així està, i el dia 16 sí, és el que jo comentava. Exactament. Que és quan comença tot amb el Xarc Percussió. El Xarc Percussió són un quartet de percussió que bueno, tenen una carrera internacional fascinant, són percussionistes tots de nivell internacional, tots valencians, que han tocat en orquestres de tot el món i han creat una proposta, fan un programa de música contemporània, música experimental, música minimalista, i faran dues activitats d'aquest dia. El dia 16 fan un concert educatiu per a xiquets, que serà molt interessant. Deixar la idea d'apropar-nos un poc al públic més infantil i després, per la vesprada, fan un concert amb el seu repertori, que serà un concert que tindrà un format molt curiós, en el qual ells estaran al centre i la gent estarà creant un cercle al voltant d'ells per a veure'ls un poc més en primera persona. Això està ben a prop del públic, no? Exactament, sí. Sí. Bueno, i després, aquesta nit també hi haurà sopar nit de tapes locals, el Bar La Plaça, la cuineta de Marisa, i ja per la nit continua la música. Sí, el dia 16 per la nit tenim a Javier Bercher en la plaça de Potries. Segur que molts ja coneixeu a Javier Bercher i és natural d'ací, però ha fet una carrera de jazz que ens ha encantat a tots. I ell actuarà per la nit a la plaça amb el seu trio de jazz i res, això, tindrem sopar de tapes pel poble i després actuarà a la plaça. Estem parlant de concerts d'entrada lliure. Alguns són amb entrada. En aquest cas, de Javier Bercher és lliure. Exacte. Tenim la meitat són gratuïts, altres són amb entrada. En aquest cas, el de Javier Bercher és entrada lliure en la plaça del poble, no? L'espai per excel·lència de tots els pobles. La zona zero. Exacte, la zona zero, i allà tindrem a Javi. Perfecte. Votem a dia, perquè anem al dissabte 17 d'agost, que també ahir n'hi haurà una oferta interessant, un concert a la una de la vesprada. El dia 17, dissabte, comencem un poc més matí, i fem una excursió musical seguint la ruta de l'aigua, que ja va ser una idea que vam fer l'any passat. Per desgràcia ens va ploure i vam tindre que parar la missió a meitat ruta i vam acabar fent els concerts tots a l'Ajuntament. Però enguany anem a intentar-ho de nou i farem una visita guiada per la ruta de l'aigua, començant de l'Ajuntament, i tindrem tres parades al llarg de la ruta i en cada parada un mini concert. És una forma de mesclar, no?, de visitar el nostre patrimoni a través de la música, com a eix vertebrador. Tot això, quin és l'equip, o te sentes tu sol en el teu cap i ho penses, o suposa que ha l'equip de treball és més ampli? Clar, jo tinc el treball més bonic, que és pensar, no?, deixar córrer la meva imaginació i veure què podem fer cada any, però
A Potries, com ja sabeu, durant tot l'any no paren de fer activitats culturals. És una sort que Potries centre quasi que, com aquell que diu, el seu turisme i la seva economia quasi en les activitats culturals, que al llarg de tot l'any són immenses. Aleshores tenim un equip molt interessat, molt llançat a aquestes propostes. Mm. I és una passada treballar amb ells. Si sembla, Usés, anem a seguir perquè encara queden coses per al dia de dissabte, de 7 d'agost, però anem a recordar, no?, algun dels moments especials que es van viure en aquesta primera edició d'aquest fantàstic festival, el Potries Music Festival, que arriba aquest estiu, però anem a recordar l'any passat alguna xicoteta part del que es va donar de sí. Veiem aquest comboi a través del Potries Music Fest que està a punt de l'any, el pròxim mes, a partir del dia 15. Però anem a situar-nos perquè s'havien quedat en el dissabte, dia 17. Pel matí, què n'hi ha? Exactament. Com estàvem dient, tenim l'excursió musical de matí que conclourà amb una exposició, xerrada, concert d'un músic italià resident a Barcelona, Àngel, que ell portarà una exposició d'instruments que construeix ell mateix amb materials reciclats. Després d'això, a la una, al Museu de Potries, al Museu Casoleria, tindrem un concert de l'argentí Hernán Vargas, el que haurà estat donant els cursos de construcció d'instruments amb ceràmic, amb fang. Ell ens farà un concert a la una en el museu. Clar, com són instruments de fang, no podria ser a altre lloc que al Museu Casoleria de Potries. La veritat és que són la meravella d'este Music Fest en Potries és esos escenaris, no?, que es trien a consciència per a tindre el marc que és immillorable. Clar, busquem llocs molt íntims, molt nostres, del nostre poble, i és aquesta combinació, no?, de músics locals, nacionals, internacionals, d'un nivell excel·lent, que moltes vegades hauries de viatjar a altres llocs per a veure'ls, i nosaltres els portem quasi que dins de casa, no?, a l'església, a la plaça del poble, a l'ermita, al museu, a llocs molt propers. I escolta, Usías, això com s'aconsegueix? Bueno, amb un poc d'imaginació i amb ganes. Perquè el fet de que tu estàs treballant fora, estàs en Liverpool, això també el dona un bagatge per a saber com es manegen aquestes coses i els contactes com s'han de fer, això és important. Clar, gràcies a... Jo tinc la sort de poder treballar en el món de la música professionalment, viatge molt, coneix molta gent i sempre vas a altres festivals, agafes idees i les desenvolupes de la teva forma. Bueno, seguim el dissabte perquè estàvem en aquests concerts, el de la una, havien comentat Suena Barro, i després, clar, hi ha que dinar, n'hi ha que agafar forces, i la Fideuà també està ahí present. Tindrem una Fideuà a càrrec de la gent de Cuina Viva, que amb productes de proximitat ens elaboran un menú que, bueno, crec que són 10 euros, i tindrem inclourat picaeta, fideuà, postre, tot amb productes locals de proximitat i de temporada. Tot això que quedi ben clar, la gent, si es fa reserva, millor, s'ha de fer reserva. Sí, s'ha de fer reserva per a poder planejar-ho, clar. Tot això anem a recordar-ho a través de la web www.musicfestpotries.com. Allà es poden fer la reserva, tenen la informació, quins concerts, actuacions musicals s'ha de pagar entrada, quines són d'entrada lliure. Anem al diumenge, perquè el diumenge el toca a tu xafar l'escena, no? Sí, diumenge tenim un dia ben ocupat. Igual que l'any passat, l'únic grup que repeteix de l'any passat és el Liverpool String Quartet, que són companys meus de l'orquestra de Liverpool, de la Liverpool Philharmonic, tenint un quartet de corda. Mm. I vindran a actuar a l'Església de Potries. L'any passat van actuar ells sols i enguany jo tocaré una obra per a clarinet i quartet de corda amb ells. Mm.
I això, en tinc moltes ganes. Això serà a les 12 del migdia a l'església. Sí, a l'església. Entrada lliure este concert també. Exactament, entrada lliure. Perfecte, bueno, pues si sembla, encara ens queda uns poques, perquè tinc així passant per a replegar el diumenge, perquè tot acabarà a les 11 de la nit, però, per tant, durant el dia passen moltes coses. Anem a seguir, però anem a disfrutar d'un altre moment del Music Fest de Potries de l'any passat. Bueno, s'havien quedat parlant d'aquest concert per al diumenge a les 12 del migdia en l'església parroquial amb Liverpool String Quartet i Ausias Garrigós, que continua amb nosaltres per a rematar aquest fantàstic programa del Potries Music Fest del 15 al 18 d'agost. Recorden, accedir a la pàgina web www.musicfestpotries.com i hi tenen tota la informació per anar reservant el dia, l'hora i el lloc en la seva agenda. Continuem. I si el dissabte estàvem parlant d'Ausias de ser dinar amb Fideuà, clar, la paella no podia faltar, i la millor paella, no?, que puguem tastar. Exactament. Diumenge és dia de paella i després del concert a migdia tindrem una paella organitzada a càrrec de l'Associació de Jubilats i Pensionistes de Potries, que és la gent per excel·lència que millor fa les paelles. Sí. I... per això diuen paella amb memòria. Exactament, sí. Efectivament, serà un plaer. I a més, hem de dir que tot són coses que s'afegixen per a fer-ho atractiu. Hem de dir, per exemple, que en aquesta tres persones que assistisquen a este dinar se sortejarà un llibre de Josep Piera, el llibre daurat, la història de la paella com no s'ha contat mai. Així és que són elements que van afegir-se per a fer atractiu el fet d'assistir a totes les activitats. Això el diumenge, continuem a la vesprada perquè ens anem amb un gran, com és Joan Peiró, a l'estat de la vesprada. Clar, Joan Peiró, que és un músic de Potries, sí. Ell viu a Suècia, on estudia guitarra, i ha fet una recerca, una llavor molt gran en el que fa, en el que respecta a la música tradicional, a la música folklòrica del País Valencià, de la música valenciana en general, i no sols això, també l'ha mesclat, ha treballat molt amb ella, mesclant amb altres músiques, amb aquest mestissatge. Ell l'any passat va vindre a tocar a Potries amb un duo que té amb acordió, i enguany ens ha proposat una activitat que s'anomena Un País de Jotes. I no serà sols un concert, sinó que serà també una espècie de xerrada, curs, masterclass, com vulguis dir-li, en el que ens explicarà com cantar jota, com improvisar, com tocar jota. I volem convidar a tots els músics, no importa quin instrument toques, si vols cantar, si eres professional, si eres amateur, a unir-se a Joan per a que ens ensenyi com funciona la jota, com és, i això forma part de la seva, del seu treball per a la recuperació de les nostres músiques tradicionals. I tenim sempre, ja quedarà com el que va fer la jota de Potries, que va revolucionar a tot el poble, i d'això es tracta, no?, de fer música, de compartir-la i de fer participar a la ciutadania. Això és clau. Exactament. Apropar-nos la música en la història, si anem al classicisme, sempre havia sigut una cosa d'un altre nivell social, sí. No? I en estos llocs és on la música, de veritat... Xafa terra. Xafa terra, exactament. I és el més proper possible. Seguim, perquè després hi ha nit de tapes locals per a Bar La Plaça, a la cuineta de Marisa, en aquesta promoció del negoci local, i ja per la nit també un artista en majúscula. Clar que sí. Un artista tan de renom com Eva Denia, és una sort poder comptar amb ella per a tancar el festival. Aquest serà l'últim concert del festival. Abans d'això tindrem nit de tapes al Bar de la Plaça i a la cuineta de Marisa, i això serà un luxe poder comptar amb la presència d'Eva Denia, que tots la coneguem molt bé, per a tancar el festival d'enguany.
Bueno, veiem que ja el programa més que complet i la veritat és que el que dona gust des del principi fins al final és el que estem comentant, destacar, a banda dels espais, dels escenaris on es realitzaran les actuacions musicals, és aquesta barreja, no? Que en este Potries Music Fest es torna a demostrar la riquesa musical i sobretot les meravelles que es poden fer en barreges que la música parla de si mateixa. Sí, exactament. Jo crec que la idea és això, no? A través de la música descobrir un poble. La música, com diu aquell, és més música quan s'escolta als llocs on s'inspira. No? Sempre poder escoltar música als llocs de tots els dies, on hem crescut, on hem après i això ens apropa molt a ella i la idea és apropar el públic a disfrutar d'ella als llocs quotidians. I a més, jo suposo que està pensant, escoltant-te ara mateix, un lloc que sempre el ven tots els dies passant, si tenim aquesta vivència amb la música, ja vem amb altres ulls aquests llocs. Exactament, es normalitza, no?, d'una forma. Escoltar un quartet de corda que el dia anterior igual estaven tocant a un auditori de Londres, a l'església de Potries, després de missa i gratis, no?, a un poble de 900 o 1.000 habitants, crec que és algo molt especial. Sí. Efectivament. I això només ho aconseguiu. Vosaltres en Potries, Ausias Garrigosa, de posar el punt final com a director artístic del Potries Music Fest, que enguany del 15 al 18 d'agost arriba a la seva segona edició. Una segona edició ampliada, millorada, si cal, per a que disfrutem del 15 al 18 d'agost. I anem a recordar aquesta web on està tota la informació per a que no es perdin detall d'aquesta segona edició del Potries Music Fest. 3w.musicfestpotries.com. Ausias, un plaer. I a triomfar, que de ben segur que esta vegada torneu a superar tot el resultat de l'any passat. Moltes gràcies i vos esperem a totes allí. Perfecte. Posem el punt final. El temps de magazín des d'ací. Per a, ja saben, que si tenen ganes de més, es poden trobar ací, en el magazín de Telesafor. Parlem, ja veuen, de temes diversos, però sempre s'agrada parlar de les coses que estan relacionades amb els nostres arrels, amb la nostra tradició, i aquest és el cas d'este Potries Music Fest. Música, patrimoni i gastronomia. Gràcies per la seva atenció.